El calçat de seguretat es caracteritza per ser un calçat on preval la protecció del peu en l'àmbit laboral, tenint sempre present les normatives vigents de cada sector. Hi ha característiques comunes que té aquest tipus de calçat, però en funció de l'activitat laboral hi trobem petites diferències. Les característiques bàsiques que té, en general, són protecció a la zona digital per evitar lesions a les ungles i fractures a dits del peu. Sol antilliscant per evitar caigudes. Si ens fixem en les característiques més específiques, podem trobar sabata amb plantilla antiperforant, calçat resistent a altes temperatures, calçat amb propietats aïllants a baixes temperatures i sol antiestàtica. Com podem comprovar, són característiques que converteixen aquest calçat en un calçat molt rígid, tenint en compte que és un calçat que haurem de portar durant llargues jornades. És important que ens fixem en 4 premisses per intentar que sigui el màxim de confortable. La primera de totes serà la mida. Haurem de portar sempre la talla corresponent al nostre número de peu per evitar lesions dèrmiques per fricció, possibles tendinitis i onicocriptosis, que és una ungla clavada. El pes de la sabata. Haurem d'intentar que sigui el màxim de lleugera possible. Pel que fa a les propietats del material, haurem d'intentar que sigui transpirable. Així evitarem que el peu agafi una temperatura elevada i que produeixi un excés de sudoració, ja que això podria comportar l'aparició de patologies dèrmiques com poden ser berrugues plantars, dermatomicosis, que són fongs a la pell, o queratolisis punctata, que és una infecció dèrmica bacteriana. Haurem de procurar que tant si és amb cordills com amb velcros, que sigui un tancament prou llarg per intentar evitar l'entrada de cossos estranys dins del calçat. Si tot i mantenir aquestes premisses es noten molèsties als peus, com per exemple excés de sudoració o hiperkeratosis plantar, que són durícies als peus, és recomanable realitzar una visita al podòleg de confiança per fer una revisió del calçat de seguretat o bé dur a terme un estudi biomecànic de la marxa.